El pastisser i flequer banyolí Jaume Figueres ha estat reconegut amb el diploma de mestre artesà. El pastisser banyolí assegura que és un honor tenir aquesta distinció, que serveix també d'homenatge pel seu pare, avi i besavi, que són els que van començar el negoci que ha arribat fins a ell. Això és com un homenatge això a l'època del meu besavi, l'època del meu avi, l'època del meu pare no hi era, i és un homenatge amb ells. Amb les tres generacions passades, diguéssim. Perquè jo sóc el que he estat menys, entre cometes. I si no arriba a ser pel meu besavi, el meu avi i el meu pare, passa que el néixer en un forn sempre m'ha agradat molt. Vull dir, jo per mi és un hobby, la meva feina és un hobby. L'objectiu dels diplomes de mestre artesà professional és el de distingir amb un guardó aquelles persones que han fet de la seva professió l'exercici d'un ofici artesà o un mitjà pedagògic per donar continuïtat a un o més oficis artesans i que han exercit més de 20 anys de trajectòria professional reconeguda amb domini tècnic de l'ofici, mèrits adquirits, docència demostrada, mestratge exercit i aportacions a l'ofici. Aquest és un reconeixement que atorga el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural de la Generalitat de Catalunya. L'acte d'entrega es va fer aquest dimarts a la tarda a l'Auditori 11 de Barcelona.